Bueno, una altra recepta. Mireu quina peça tan maca. Això és de poltre, valent, de la vall de Camprodon. El Joan Moret, que ens han enviat un vídeo que han guanyat també croquetes. No ha sigut un trueque, eh? És que ho van fer-ho molt bé i ho teniu, si ho veieu. Si ho veieu, tenim històries, tenim totes les receptes que han guanyat, valent? Al final hem donat 10, perquè n'hi havia més, encara n'hi havia com 40, i n'hi havia algunes que també estaven bé, però hem donat a les 10 que vam fer un concurs, tota la família, i són les que van guanyar, valent? Donarem croquetes a 10 famílies, va. Ho rebreu en pocs dies, a veure si en 2 o 3 dies rebreu les croquetes, valent? Ja us ho hem anunciat, ho hem penjat històries, vull que la gent us ho mireu. Valent? Després, això és un filet de poltre, però jo us faré com si fos de vedella o fos de vaca. Això és un dels plats més bons que fem als casaments nosaltres, valent? Això és un filet tal com ve del matadero, es representa, és a dir, quan tu vas al carnisser, doncs ho pots comprar així o pots comprar net. Valent? Aquí hi ha el rosari, que és això, aquí hi ha el rosari, valent? Que és aquest altre muscle que hi ha aquí, que normalment es treu. Valent? Als casaments nosaltres això ho traiem, aquest tros el traiem, valent? I el tallem a trossos i és el que fem la salsa de vinagre que acompanyem aquest filet, valent? Juntament amb tots els retalls. Però aquí, com que és per casa, el que farem és que ja no ho traurem, és a dir, el filet el netejarem menys, serem una mica més garrepos. És a dir, normalment als restaurants pequem de netejar el massa. És a dir, quan fem un filet, també perquè doncs el cobrem al preu que el cobrem, i quan demanen un filet hem de tenir ben net, que no hi ha cap veta. Però hi ha moltes vegades que hi ha excés, que pequem per excés, valent? Què hem de treure? Hem de treure aquestes parts dures, veus, traurem les parts que seran dures, veus, traurem aquesta part que no podrem fer-hi res, és a dir, aquesta part és molt dura, és a dir, aquesta part farà que el filet sigui pitjor, valent? Els filets són iguals, aquest de poltre és igual, això fa 2,2 quilos, un filet d'una vedella jove, normalment fem servir vedelles femelles de menys d'un any, de 11 mesos, 12 mesos, valent? Hem de treure aquesta part d'aquí, que li podeu explicar amb el carnisser que en sap més que vosaltres, per tant, només que tregui aquest tel d'aquí davant, és aquest tel que tregui jo, vigilant en un d'onze carn, si ho fem nosaltres, llavors hem de fer així, hem de tibar així, aquest gabinet talla una mica massa per fer això, amb un gabinet que talli menys anem més bé, i treure aquesta part dura, enteneu? Mireu, aquesta també la traurem, perquè aquesta si no ens quedarà dura. Llavors aquest filet, per ser de poltre, és molt gras, és molt maco, la veritat. Carn de poltre, molta vitamina E, molt ferro, va molt bé per si us falta ferro, però a més és que està molt bé, és una carn que hi ha molts ramaders a darrere, hi ha gent que es guanya la vida, és una manera també de tenir les muntanyes netes i de tenir el paisatge com volem nosaltres, que volem un paisatge com un jardí quan ens anem a la muntanya. És a dir, és una manera que gastar poltre, també és molt bona la llet d'euga, és molt bona, s'ha vist que és molt bona per quan et fan quimio i aquestes coses. Llavors, per tant, està bé gastar. A veure, si no en voleu gastar sovint, però en podeu gastar. En trobareu a molts mercats, a Barcelona n'hi ha de carn de poltre, eh? Ho fan molt bé, veus? I ara ja ho tinc net. Aquest no el trauré perquè me'l menjaré, l'escuraré. Trauré aquesta part d'aquí. Que hi ha una mica de sang. Vale? Una mica. Vale, però aquest greix no el trauré. Aquest també el trauré. Aquest també el trauré. Vale? I ja està, no trauré res més. No trauré res més. O sigui, just el que faig és salpebral. Salpebral bé, eh? Bé de sal i pebre. Així és com ho faig quan no faig el de vedella, exactament igual, eh? Sal i pebre acabat de moldre, sempre acabat de moldre. No me'n cansaré mai de repetir, o de comprar un molinet d'aquests per moldre'l al moment. La meitat del pebre és picant, l'altra meitat és aromes. Si perdem ja els aromes perquè ja el tenim molgut, tenim la meitat del pebre, només ens quedem amb la meitat que és el picant. Sal, pebre negre i una mica d'oli. Una miqueta d'oli, no massa aquí, això li tirarem després. Fem una mica de massatge,
Vale? I ara el tindrem a punt per anar a la brasa. Ens anirem a la brasa, ok? La brasa, que no hi hagi flama, obro una mica, separo els troncs. Separo els troncs, que no... Hi ha d'haver foc. Hi ha d'haver foc, eh? És important que enfreguem bé la brasa, ja l'hem deixat de cremar, la griella ben cremada, això és molt important, que la brasa... que la griella no tingui porqueria, vale? I ara el que farem és ja posar el filet. Mirem de la part prima posar-la on hi ha menys foc, i ja està, vale? Posem així, i això serà, ha de quedar rostit, rostit, però sense que es passi. La cocció ha de ser més aviat al punt i després esperarem la cocció amb oli d'oliva. Mentrestant, nosaltres el que farem és aquest filet, com l'acompanyaré? L'acompanyaré amb unes gírboles de castanyer, que són molt bones, que les posaré aquí. Ara les faré senceretes, mireu. Ara, això són, les pots desfer o les pots deixar senceretes, les he triat i les he deixat senceretes, ja veuràs que es van fent petites. Es fan aquí la brasa. Vale, ho posaré aquí, que vagi fent juntament amb el filet. Vale? Ja en tinc prou. Foc ha de ser viu, veieu? Ara aquestes gírboles de castanyer ja estan torradetes aquí, vale? No estan cuites del tot, i ara el que farem és que les posarem a punt. Li he posat una mica d'oli, no gaire, però no he posat ni sal, ni pebre, ni he posat res. Vale? Si fossin gírboles normals també ho faríem així. O un bolet, no som gaire que ens agraden els bolets aquí. I ara aquí què hi posarem? Hi posarem oli d'oliva, una mica de sal gruixuda, sal Maldon, tipus Maldon, sal d'escata, i després hi posarem una mica de pebre negre. I això ho tindrem a punt per anar al forn. Això a punt per anar al forn. Després, el filet. Farem córrer, aquesta part més prima on hi hagi menys foc, vale? Això és important. Això ben net, i aquí posarem els espàrrecs. Aquests espàrrecs són els que us vaig ensenyar a fer ahir, aquests espàrrecs que bullíem amb 20 grams de sal, 20 grams de sal per litre i 10 grams de sucre per litre. Vale? I això els vam deixar que es capessin de coure dins de la seva pròpia aigua. Es queden molt bons. Els més primets els vaig menjar ahir i aquests són els que van quedar més cruets, que els triem una mica, els obrim per la meitat i els fem aquí a la brasa. Veieu? Amb compte. Perfecte. Ja hi tirem una mica de pebre negre. Uah, cantaran els àngels aquí, nois. Un momentet i ho tindrem. Mira, aquí prepararem una vinagreta amb una mica de vinagre, d'aquest m'agrada molt. Aquest és un merlot de Bargalló, que s'assembla una mica al balsàmic, també és una mica així com balsàmic, vale? Que per l'escalivada va perfecte. Oli d'oliva verge que n'hi hagi, ja ho sabeu que n'hi hagi. Sal gruixuda, xafadeta una mica, que estigui bé. Vale? Però també n'hi podem tirar una mica a sobre l'escalivada, veieu? A sobre de l'escalivada. Aquí tirarem tant l'escalivada com i una mica de pebre negre, com el... a sobre dels espàrrecs, valent, aquesta vinagreta. Una vinagreta normal, senzilleta, valent, però les coses bones són les coses senzilletes, mireu. Ara la monto, em quedarà muntadeta aquesta vinagreta. Vine cap aquí. Veus que queda com muntadeta, mireu. Veus que guai. Això m'anirem aquesta escalivada, que hi cantaran els àngels, guai, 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 això, Posem un copet de forn que estigui calent. A mi l'escalivada també m'agrada així en sencereta, que mantengui, que mantarem el gust, i aquesta serà per l'espàrrec. Aquesta la posarem aquí per l'espàrrec, valent? Ja el tindrem, els tindrem marcats i els tindrem bé, mireu. No han de ser, només han de ser agafar aquesta brasa, només han d'agafar el gust de la brasa, vale? Perquè cuits ja ho són. Veieu, que cuits ja ho són. Els espàrrecs ja tenen la cocció feta, les vam bullir. Per tant... Mireu, que bé.
la vinagreta. Veiem com està el filet. Aquí el que farem és... Aquí el que farem és... Tallarem aquest, mireu. Aquesta era la part de dalt. Això és un filet de poltre, eh? Filet de poltre. Valent? Deixarem... 5 minuts més. 5 minuts més i ho tenim. Mireu, ara ja el tindré, el filet. Aquí n'hi haurà pels que volen més poc. Això és el cap del filet. Ves? I el filet amb el rosari. Valent? Un filet de vedella d'aquests petits és més ràpid encara, eh? I ara és important parar la cocció amb oli d'oliva verge del més bo que pugueu, eh? Del més bo que pugueu, que sigui d'una acidesa baixeta, sense passar-nos, i així el que fas és que pares la cocció de fora i el sellem una mica perquè no surti la sang. Això és una tàctica superbona. Aquest filet me'l va ensenyar a fer els de la Masia de l'Ametlla, que deien filet roca, que era l'avi de l'Ametlla, i ho feien i era increïble, valent? Ara què farem? El deixarem reposar. És molt important les carns deixar reposar aquests 5, 7, 8 minutets, valent? I després, perquè no ens marxi la sang, no ens marxi el gust de l'interior. El deixarem reposar, el tallem i a menjar. Mireu, ja ha passat 10 minutets, ens ha deixat anar aquí, veureu que ens ha deixat anar, mira, una mica de sang i l'oli, i ara què farem? Llavors ara tallarem el fi que vulgueu, vale? És a dir, si ho voleu més primet, més primet, si voleu més gruixut, més gruixut, com vulgueu vosaltres, vale? Això no importa. Morena, dona'm un altre plat igual que aquest. Dona'm un altre plat, vale? Saps? Llavors està calentonet i ara no perdem els sucs. Això és molt important, no perdre els sucs. Mireu. És tendre, eh? És tendre. És tendre com si fos vedella igual, eh? Com si fos vedella. Mireu. Així. Uah. Uah. Ah! Cantaran els àngels aquí. Molt, molt bo, eh? Molt bo, molt bo, molt bo, eh? Uf. Uf, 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 uf. Mireu. Aquest al mig. Aquest al mig, que els agradi més cuitet al mig, que és la punteta. N'hi ha pels dos. Però és això, es pot posar un cop de forn o no. Nosaltres, en aquest cas, que el tenim perfecte de cocció, ja no li posarem. Mireu. Perfecte, em dones la salmaldon, mama? Sisplau, morena, salmaldon. Al mig, aquest cru. Aquesta, important, important, és aquesta sang. La recuperem, aquesta sang. La recuperem. Freguem. Perfecte. Vale. I ara el que hem de fer és molt senzillet. Agafem una cullera grosseta, emulsionem aquesta sang. Aquesta sang és la sang amb l'oli d'oliva verge, amb tot aquest gruix, amb tot aquest gust de fumat. En podem tirar una mica més d'oli d'oliva verge encara. Mireu. A vegades quan una cosa vols que munti més, ara m'hi pensava, podem fer una cosa, ens ensenyaré un truc ara. Anem embrutant coses, veus? Un que sigui un filtro, veus? I munta més de pressa. A vegades per muntar el pil-pil, veu? Mira. Per muntar el pil-pil encara munta més de pressa. Ja el tenim muntat. Mireu. Ara posem aquest oli per sobre. Serà la bomba. La bomba. Ho podem fer amb vaca, ho podem fer amb vedella, ho podem fer amb filet de porc, també. Amb filet de porc també queda molt bo, eh? Amb llaminera, superbo. Salmaldon per sobre. Si vol posar un cop de forn, un cop de forn, nosaltres directament així a la taula. Disfrutareu com animals! Cuineu molt! Fins ara!